Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Les malalties minoritàries són malalties poc freqüents que afecten molt poques persones. Això fa que siguin difícils de diagnosticar i de tractar. La persona que té una malaltia minoritària la té des que neix i conviu tota la vida amb força dificultats. La gran majoria d'aquests trastorns estan causats per un error en un sol gen. Bueno, Roger és un noi de 21 anys que l'has d'ajudar a vestir-se, que l'has de portar al lavabo, que porta bolquer durant el dia. Ell va, el portem a un centre de dia perquè ja no està a l'escola. I, bueno, és feliç. És un nano bastant feliç. No dona gaire problemes de tracte. O sigui, no parla, però és molt carinyós. Comunicatiu a la seva manera, amb abraçades i això. Li agrada molt la música. És molt dormilega al matí, això sí. Però, bueno, tanta medicació que pren encara m'estranya de que no vagi més a dormir. A la nit, pues, se li ha de donar el sopar, també. Ell agafa la forquilla si tu li punxes, però ell no és capaç de punxar. S'has d'estar pendent d'ell en tot. És una mica durillo, perquè, clar, són molts anys. Però, bueno, és la nostra vida, ahí estem bé. El Roger té 21 anys, però n'ha tardat 20, gairebé tota la seva vida, a tenir un diagnòstic, una malaltia amb noms i cognoms. Tot això m'ho explica la seva mare, la Victòria, perquè, com ella mateixa deia fa un moment, el Roger no sap parlar. En tot aquest temps, la seva neuropediatra a l'Hospital del Mar, la doctora Gemma Aznar, li ha tractat l'epilèpsia que li va aparèixer amb només 6 mesos de vida. Fins fa ben poc, els metges desconeixien per què el Roger convulsionava. Los pacientes que te quedas sin diagnosticar no paras de dar otra vuelta más, ¿no? A ver qué es lo que pasa. Y es un poco de darle vueltas y darle vueltas. Aquest era el cas del Roger, un noi de 20 anys a qui li havien diagnosticat fins a 4 síndromes diferents perquè els seus metges no sabien exactament què tenia. La seva doctora, la Gemma Aznar, el va incloure una nova plataforma diagnòstica que coordina el bioinformàtic del Centre Nacional d'Anàlisi Genòmica, en Sergi Beltran, que treballa amb dades de persones que no sap qui són. I sí que em pica la curiositat i moltes vegades me'l plantejo. Ostres, qui són aquests centenars o milers de persones a les que m'ha ajudat a tenir un diagnòstic, no? I cada història segur que és, per si mateixa és important, no? I m'agradaria saber-les, però crec que la nostra funció en aquest cas doncs és mantenir també aquesta privacitat del procés. Condició humana, un podcast sobre salut, malaltia i vida. Idea original de Núria Har, amb disseny sonor de Laura Romero. El Roger va néixer el 25 de novembre del 2000. Aquí, a l'Hospital del Mar, va néixer el Roger. Va ser un nen de pes baix. Llavors li van detectar hipotonia, dolicocefàlia, que és la forma del cap així una mica en forma de barco, i criptorquídia, que no li havia baixat un testicle. Aleshores, amb totes aquestes coses, a les 24 hores de néixer se'ns presenta el neonatòleg a l'habitació i ens diu que per totes aquestes coses i per fàcies peculiars que li veia ell, jo no li veia, que possiblement era un síndrome de Prader-Willi i que si no era aquest seria un altre, però que tenia alguna cosa. La falta de força muscular, la hipotonia, és un dels símptomes més evidents de la síndrome de Prader-Willi, una malaltia minoritària provocada per un error al cromosoma 15. Quan el Roger tenia un mes o així, analítica de sang per veure si tenia aquesta síndrome que deia el neonatòleg, el síndrome de Prader-Willi.
i es va descartar. O sigui que als 2 mesos ja vam tenir resultats, no tenia aquesta síndrome, nosaltres seguíem amb un nen una mica més fluixet, que li costava menjar, que no agafava pes, que tot era difícil, però més contents perquè ens havíem tret de sobre el possible síndrome. El Roger no tenia Prader-Willi, però els metges estaven convençuts que tenia algun altre síndrome. Jo pensava que no tenia res, que era fluix, bueno, que tenia la hipotonia, que tenia una sèrie de coses, però que s'aniria refent. Hi ha nens que poden venir una mica justets, però que es van refent. Ell havia tingut patiment fatal i, bueno, penses, ja anirà fent. Però el Roger no millorava. Als 6 mesos de vida va fer els primers i molt subtils espasmes epilèptics. Feia, semblava, es podia confondre en que tingués un mal de panxa. Es plegava una miqueta endavant i girava el cap i s'estirava. I aleshores te'l miraves i ho tornava a fer 2-3 cops i parava. Bueno. Però un dia va ser molt evident de que ho feia masses vegades. I vam anar a Vall d'Hebron i allà ja va començar la història. Allà va fer una crisi molt bèstia, ja més forta, va convulsionar. Li van fer proves i van diagnosticar síndrome de West. Cada setmana els pares del Roger portaven el seu fill a l'Hospital del Mar per controlar els espasmes, una de les característiques de la síndrome de West. El síndrome de West és una encefalopatia del neurodesarrollo y epiléptica, en el que, bueno, la epilepsia se inicia normalmente por debajo de los 6 meses y tiene unas convulsiones epilépticas características que lo caracterizan, que son los espasmos epilépticos, ¿no? Que es un poco lo que decía la mamá. Pues mira, el Roger fent salves de espasmes, aquests podien ser uns 200 al dia, cada dia, fins a l'any i mig o així va estar fent cada dia. La cosa ja va ser, potser podia fer una salva de 80 seguides i en un dia fer-ho 3 vegades així, i podies arribar a les 200 tranquil·lament. La convulsión es en forma de espasmo, que es como una contracción normalmente de extremidades superiores y o también de las inferiores, en forma como de un abrazo, que es como un movimiento en flexión o puede ser en extensión, ¿no? Entonces, normalmente los espasmos se manifiestan, como ha dicho la mamá, en forma de en salvas. Quiere decir que ese movimiento que dura nada unos segundos, pasan a lo mejor 20 segundos, se repite. Pasan unos 20-25 segundos y se repite. El Roger es medica des dels 6 mesos per controlar les convulsions, però el tipus d'epilèpsia que té és refractari a la medicació. Aquesta epilèpsia pot estar funcionant un medicament i de cop i volta deixa de funcionar. I per molt que tornis enrere o tornis a afegir els mateixos medicaments, igual has de canviar tot el còctel del que estava prenent. Hay epilepsias que es lo que se llama las epilepsias de mal pronóstico, las encefalopatías epilépticas, ¿no? Que cuesta mucho que respondan al tratamiento. Bueno, muchas veces, a veces lo que consigues a lo mejor es que bajen el número de crisis, ¿no? O dejarlos por algunos periodos sin crisis, ¿no? Pero normalmente va a volver a debutar en algún otro momento. Y bueno, pues eso era la nuestra semana, estimulación 2 cops a la semana. A casa comptant crisis, tema menjar cada cop era pitjor, costava moltíssim donar-li de menjar i res. Així vam estar fins l'any i mig que van desaparèixer els espasmes. Així, de forma clínica no li veies que tingués res, però els electros sortien malament. L'epilèpsia va desaparèixer, però les convulsions continuaven silents al cervell del Roger. Roger fue un caso curioso porque estuvo unos años que teóricamente no había crisis clínicas a no ser que hubiera algo que no se detectara. Porque también es verdad que claro, los padres no están mirando al niño las 24 horas un día tras otro porque es que es imposible. O sea, bastante bien los cuidan porque describen muy bien la sintomatología, pero es normal. Cuando nosotros ingresamos un niño aquí para monitorización en la unidad de epilepsia, siempre vemos más crisis que las que nos dicen los padres, ¿no? Sí.
El Roger va viure uns anys sense fer convulsions, però l'activitat anormal del seu cervell li impedia un bon desenvolupament. Però als 7 anys va començar un altre cop a tenir crisis ja més fortes. Llavors ja eren crisis que claudicava el cap i es pagava cops, que perdia el to muscular i es queia a terra, ja no eren aquells espasmes més subtils, ja eren crisis més fortes. I bueno, el que ens va dir ella, ara sí que l'epilèpsia ha venido para quedarse, o sea... Cambió el patrón, empezó a desarrollar otro tipo de crisis. Entonces, este conjunto de crisis es lo que nos hacía pensar que podía tener un síndrome de Lennox-Gastaut. Y bueno, pues ya van a cambiar de síndrome de West a síndrome de Lennox-Gastaut, que básicamente eran mateix tipus d'epilepsia catastròfica i refractària a la medicació. I aquí ja ens va dir la doctora que esto seria una muntanya russa. Aquella era la tercera vegada que el Roger li canviaven el diagnòstic. El trastorn de Lennox-Gastaut també és una síndrome epilèptica infantil, però apareix més tard en el desenvolupament del nen. Entonces Roger, cuando dejó de hacer los espasmos epilépticos, se había como curado del síndrome de West. Una vez eso desaparece, desaparece ese tipo de crisis y ese electro cambia a otra cosa, entonces es ver a dónde va a evolucionar. Hay niños que tienen un síndrome de West y depende de la etiología pueden curarse, pero hay otros casos, un porcentaje, en que evolucionan lo que se llama a un síndrome de Lennox-Gastaut, que es otro síndrome epiléptico que aparece en niños más mayores. También es una epilepsia de mal pronóstico, pero bueno, tienes algunos fármacos, es un síndrome que se ha estudiado mucho, algunos fármacos que van mejor que otros, ¿no? Entonces también te ayuda un poquito a dirigir el tratamiento. Una malaltia minoritària tarda a diagnosticar-se uns 5 anys de mitjana si és que s'aconsegueix diagnosticar. El Roger va esperar 3 vegades més del que és habitual a saber què tenia, perquè la síndrome de Lennox-Gastaut tampoc va ser el diagnòstic definitiu. El diagnòstic actual va canviar l'any passat, perquè llavors sí que van descobrir, gràcies a que la doctora Aznar ens va incloure en un estudi genètic, van trobar que és una síndrome que sí que està un gen afectat. Aquesta plataforma va permetre identificar la malaltia del Roger, la síndrome de Coulan-Debris. La genètica el que et dona és un diagnòstic certer a nivell molecular. Saps exactament quina és la mutació que causa aquella malaltia. Hi ha molts casos que veus que hi ha uns símptomes, però no sempre hi són tots. Alguns apareixen més tard, alguns no apareixen mai, perquè hi ha molta variabilitat, no? I llavors nosaltres no ens centrem tant moltes vegades en intentar buscar una mutació en un gen que ja està relacionat amb una malaltia concreta, perquè sabem que el diagnòstic clínic a vegades és erroni, sinó que ens centrem més en buscar mutacions en gens que d'alguna manera poden estar relacionats amb els símptomes que veiem. Y entonces, claro, para validar esto, nos pusimos en contacto con los doctores Coulan y Debris. Y nos pidieron que les enviáramos fotos de Roger. Entonces les enviamos fotos y entonces nos dijeron, sí, cuadra con el fenotipo del síndrome. Per nosaltres era un canvi de nom, no era diferència de lo que tenia. La base era la mateixa, per nosaltres el Roger tenia una epilèpsia molt bèstia que havia desllorigat tot el que es podia haver fet de connexions neuronals, s'havien anat a... ja no tenia cap ordre, o sigui, ja la cosa ja no... Però clar, de cop i volta se'n va anar tot a terra i torna a remuntar molt, molt a poc a poc. El diagnòstic del Roger arribava massa tard. Si haguessin sabut abans què tenia, potser podrien haver fet alguna cosa més. Però el Roger va néixer l'any 2000 i els doctors Coulan i Debris van descriure la síndrome 6 anys més tard. Clar, hi ha algunes malalties que si tu els pots diagnosticar just quan neixen, pots donar algun tractament que fa que la vida d'aquella persona canviï totalment. Si ho diagnostiques just al naixement. Si trigues ja uns mesos o uns anys, llavors ja no pots fer
a aquest canvi. Entonces, la etiqueta final, como ella ha dicho, bueno, no sé si me resuelve mucho o no me resuelve, ¿no? En el sentido de que Roger, pues para ellos lo más importante era la epilepsia. Yo creo que es importante tener un diagnóstico final. També pots preveure com avançarà la malaltia. Per tant, et pots anticipar els següents passos. La síndrome diu una sèrie de característiques que poden tenir. Pues gràcies a Déu, el Roger, una de les coses que no té és que no té afectat el cor, no té afectat els ronyons. Pues això és una de les coses que li podien passar i no ho té. Coses que sí que coincideixen amb aquest síndrome. És hipermètrope, bueno, la hipotonia, la no parla. Que a veure, que hi ha coses bones i dolentes de saber, no? Poden no parlar, però la majoria parlen. Amb la qual cosa dius, vaja, m'ha tocat la loteria dues vegades. La medicina ha descrit unes 6.000 malalties minoritàries. La majoria tenen nom dels metges que les van identificar per primera vegada, com Cullen i De Vries, Prader, Willy, West, Lennox, Gastó. Tots aquests noms han acompanyat la història clínica del Roger i els seus pares durant els últims 20 anys. Sí, els trets genètics han anat evolucionant i cada vegada miren més malalties i més gens. Ha avançat moltíssim. Fa 20 anys el que estem fent ara no es feia ni a nivell de recerca perquè la tecnologia no existia. Encara estàvem justament seqüenciant el primer genoma i va costar molts anys i va costar milions i milions de dòlars poder-ho fer. I ara podem seqüenciar un genoma per menys de 1.000 euros. Els testos genètics dels quals parla el Sergi també permeten saber si la mutació que causa una malaltia minoritària és hereditària o, per contra, es deu a l'atzar. Això també permet fer un assessorament genètic a les famílies. A nosaltres ens va enganxar una mica tard el diagnòstic. Tenir un nom i un gen que està afectat i on poder buscar què és el que passa, es va poder saber en el nostre cas que ni el meu marit ni jo som portadors. A lo millor t'agafa abans i et diuen, pues mira, és aquest gen el que està afectat, que torni a passar, és molt baixa la probabilitat, pues a lo millor haguéssim decidit tenir més fills, no ho sé. Pero bueno, eso también nos ha ayudado porque al trabajar de forma conjunta en toda esta plataforma, esto ayudó a diagnosticar a otro paciente del Valle Brón que había pasado lo mismo. Y se diagnosticó a raíz de diagnosticar a Roger. Y bueno, entre todos un poco, porque lo bueno es eso, que en esta plataforma trabajamos clínicos, genetistas y todos contribuimos, ¿no? Condició Humana és un podcast sobre salut, malaltia i vida, amb el suport de la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació. Direcció, guió i locució, Núria Har. Disseny sonor, Laura Romero. Il·lustracions, Cinta Fosc. Assessorament lingüístic, Agnès Forcade. Estudi de gravació, Josep Morera.